Molt bé. Com ha vist la gala, vostè? Molt xula. Jo vinc ja molts anys i és un referent i és un puesto al que n'hi ha que vindre perquè així se concentra a veure, lo millor de l'empresariat d'Alzira i de la comarca. Entonces, n'hi ha que vindre i compartir i a més, a tota la gent que se li premia és gent admirable i n'hi ha que vindre a recolzar tot això. Tots els empresaris, xicotets, mitjans, grans, se reuneixen en una gala com la d'esta nit i quina importància té interrelacionar-se tots els empresaris d'Alzira i de la comarca? Tota la importància del món. O sigui, a veure, al final tots interactuem, cada un tenim el nostre sector, fem una sèrie de coses i tots ens necessitem. Xicotets, mitjans i grans. Els grans fan, òbviament, tenen grans empreses tal, i els xicotets pues, prestem una sèrie de serveis i al final tot fa poble, tot fa comarca i tot fa que avancem junts. Entonces és molt bonic poder estar i relacionar-nos i compartir estos moments de distracció, però que també al final pues, això és networking, és un poc tot. I a banda de xerrar, de raonar, de parlar de les empreses, això se materialitza en algo? Vull dir, serveix per a algo més que per a raonar i que per a parlar del sector empresarial? Sí, perquè la gent, a veure, te dones a conèixer, gent que no coneixes, no coneixes a tot el món, doncs, te presenta la gent nova, i la gent té unes necessitats o té unes inquietuds, o al revés, o tu tens algun tipus de necessitat que pots comunicar a un altre empresari i s'intercanvien per això, necessitats i serveis. Sí, clar, és important. Vostè porta molts anys, perquè jo ja l'he entrevistat així alguna que altra volta, no? Porta molts anys, ja són 18 anys, ja podem dir que l'associació empresarial d'Alzira ja és major d'edat. Això anava a dir-li que 18 anys són molts anys. Molts. És una cosa molt consolidada, és una gala molt consolidada i crec que és un event necessari i que no se pot deixar perdre. Això té que continuar 18 més. Què li han semblat els premiats d'esta nit? Jo quan veig gent major, sobretot, a veure, tota la gent, òbviament, respectabilíssima, però a mi m'ompli molt quan veig a gent major, com era mon pare quan en el seu moment, eixa saviesa, eixa manera de transmitir el que ha sigut una vida d'esforç i d'aconseguir coses, a mi m'encanta, de veres. I està molt bé que aquesta gala premie a gent major, no? Gent que porta 25 i 50 anys, claro, cada dia obrint la persiana de la seva empresa. És la que ha aconseguit que avui Alzira siga el que és. O sigui, li ho deguem tot a la gent major, a l'esforç, s'han passat èpoques molt més roïns que l'actual. I la gent ha estat ahí treballant, esforçant-se i creant aquesta societat tan bonica que tenim ara, però que ha sigut a base d'esforç i a base de treball. Un empresari que ha passat per així, que s'ha sentat en esta cadira, em comentava que hem passat una dana, que hem passat la pandèmia, que hem passat també l'apagó, el gran apagó. És a dir, i m'ha dit una paraula que m'agrada moltíssim, i és que l'empresariat d'Alzira té molta resiliència, no? Està vostè d'acord? És una paraula xulíssima. Sí, estic d'acord. I és de veres, no? És de veres. Així... I això ho sabem al Alzira i ho sabem a la comarca de la Ribera, que segurament en altres poblacions o comarques de València o de la Comunitat Valenciana no ho han viscut com nosaltres. Igual han tingut altre tipus de problemes, però no aquests problemes que ens han afectat moltíssim. I, sin embargo, així estem, tots, espentant. És molt bonic. Sí, estar tots junts, no?, en harmonia i amb eixa germanor, que es nota, no?, la germanor, em posa a caminar per així, per tota la gala, i està tot el món xerrant, coneguent-se, i això és germanor, al cap i a la fi, no? Està molt bé, la veritat és que està molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, molt amable sempre per atendre-nos. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies.